La incertesa continua regnant a Folgueroles a només unes hores que el Caganer Festi Market obri portes en un terreny rústic ubicat al camí que va de Folgueroles a Tavèrnoles. L'Ajuntament els ha denegat finalment el permís, però l'organització, una família del poble, assegura que la iniciativa tirarà endavant. Amb els informes tots desfavorables a la iniciativa que esperaven des del consistori, l'alcalde de Folgueroles, Xavier Rubiró, ha posat la qüestió a mans del Departament d'Interior. La delegada del Govern a la Catalunya Central i també alcaldessa de Pens, Montse Barniol, assegura que, per la seva banda, que si l'organització no té el permís de l'Ajuntament, està obligada a desmuntar el mercat. Bona nit. Demà dissabte, una hora abans que s'inauguri el mercat, el col·lectiu Per una Plana Viva ha convocat una manifestació a la plaça Jacint Verdaguer de Folgueroles. És la notícia que obre el nou informatiu d'aquest divendres. De seguida hi tornarem. A Vic i a Torelló, aquesta mateixa tarda, s'hi han encès els llums de Nadal. En plena crisi energètica, són molts els municipis de la comarca que han optat per reduir l'horari d'encesa dels llums de Nadal. Amb l'arrencada de la campanya nadalenca, aquest cap de setmana torna a la comarca un clàssic del mes de desembre, la 41a edició de la Fira de l'Avet d'Espinelves. Manlleu va debatre aquest dijous en una taula rodona que va tenir lloc al Museu del Ter sobre què alimenta la sensació de delinqüència al municipi. Una percepció que depèn de molts factors, però que pot incrementar pel paper de les xarxes socials. I només una de cada 5 persones amb discapacitat intel·lectual té feina, un fet que evidencia les barreres encara existents. Demà dissabte se celebra el Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat Intel·lectual, aquest any posant el focus en la inserció laboral. L'Ajuntament de Folgueroles ha denegat finalment el permís a l'organització del Caganer Festi Market, una iniciativa privada que una família del municipi volia desplegar fins a finals de mes en un terreny rústic ubicat al camí de Folgueroles a Tavèrnoles. Informes desfavorables d'última hora per part de l'arquitecte municipal i també de l'enginyer del Consell Comarcal d'Osona han estat decisius per aturar un mercat de Nadal que, segons l'alcalde de Folgueroles, Xavier Rubiró, ha anat agafant envergadura amb el pas del temps fins a convertir-se en un macrofestival amb un aforament de 1.950 persones. El consistori no ha aconseguit resoldre les incògnites sobre com es gestionaran les escombraries, d'on es traurà l'aigua o com es gestionarà el trànsit de cotxes, aspectes que asseguren tindran afectacions al territori. També asseguren que el POUM no admet que els terrenys on es vol fer el festival, terrenys, com dèiem, agrícoles, s'hi portin a terme activitats continuades fora del conreu de la terra. Per la seva banda, la delegada del Govern a la Catalunya Central i també alcaldessa d'Alpens, Montse Barniol, assegura que amb els informes negatius l'organització està obligada a desmuntar el mercat. Demà dissabte, una cinquantena d'entitats aplegades sota el paraigua del col·lectiu Per una Plana Viva han convocat una manifestació a les 11 del matí a la plaça Jacint Verdaguer de Folgueroles. Asseguren que si el mercat de Nadal tira endavant, la despesa d'aigua per mantenir oberts el tobogan i la pista de gel en un sol del valor agrícola i forestal és injustificable. De tot plegat, n'ha parlat aquest matí l'alcalde de Folgueroles. Jo el que no puc fer és donar permís en una cosa que no compleix els permisos. Si passés qualsevol cosa, el responsable és l'alcalde, no els altres. Sóc l'alcalde. Llavors jo m'haig de curar que no... Jo no vull que passi res, només faltaria, però si passa alguna cosa, llavors sempre diu no, no. No, l'organització, esclar, diu que tot això ja ho subsanaran, que no és pas tan gran com sembla. Jo dic, bueno, doncs feu una contraoferta o subsaneu tot això i si a mi els de Llonsis, els enginyers i els tècnics em diuen que sí, doncs hauré de dir que sí, però si em diuen que no, haig de dir que no. Jo estic en mans dels tècnics en aquest cas. Ahir vam fer la junta, perquè vam rebre ahir els últims informes, vam fer una junta extraordinària ahir vespre i a 7 avui al dematí perquè no hi havia les secretàries, no sé si a les 8 o a les 9 del dematí. Faran el que considerin que han de fer, no? Jo ho he fet saber a l'interior de la Generalitat,
sabent, jo els hi he parlat, i dic, bueno, no et compleixen els requisits mínims, els hi haig de denegar. Ja està. No sé què faran, això ja... Els llums de Nadal ja il·luminen els carrers de Vic i ho seguiran fent durant els pròxims 35 dies. Tenint en compte el context global i el preu de l'energia, aquest any l'Ajuntament de Vic ha pres mesures per reduir el consum energètic. Ho van explicar aquest dijous en una roda de premsa en què part de l'equip de govern va avançar modificacions en la cavalcada dels Reis. Vic ha encès aquest vespre els prop de 400 llums de Nadal repartits per la ciutat. Davant la crisi energètica, enguany l'Ajuntament ha pres mesures per potenciar l'estalvi energètic. D'entrada, la lluminària nadalenca s'ha encès una setmana més tard del que és habitual i durant els 35 dies que s'engegarà ho farà només fins les 11 de la nit. L'única excepció serà l'arbre de la plaça Major, que apagarà les seves llums a les 12. Ens semblava que el context ho requeria, que tota aquesta qüestió de l'estalvi energètic, o més aviat el consum energètic, la despesa energètica, requeria doncs, que entre tots penséssim quina mesura de sensibilització podíem fer enfront d'aquest fet. I per tant ens va semblar adient, d'acord amb els comerciants, perquè sabeu que l'encesa dels llums de Nadal i la decoració de Nadal sempre la fem de comú acord amb els comerciants, vam acordar que seria una setmana més tard. El cost de mantenir encesa la lluminària de Nadal, que és de tecnologia LED, serà de 37,5 € al dia, pel que el cost total dels 35 dies es quedarà en prop de 1.300 euros. L'aposta per la sostenibilitat també serà visible amb el Ressò, un mercat de reutilització que s'inaugurarà el 14 de desembre a la Pietat. Totes les entitats que hi participem tenim aquest factor comú també, doncs, que apostem per aquesta era medioambiental, també aquesta sostenibilitat, economia circular, que el que volem és doncs, donar vida, a una segona vida, en el cas que tapis doncs, roba, també hi ha mobles, contes, joguines, doncs, tots els estris que puguem d'alguna manera allargar-li la vida i poder-la doncs, tornar a posar en circulació. No? Més enllà de potenciar l'estalvi energètic, la campanya Nadal amb propòsits d'aquest 2022 portarà altres novetats, per exemple, en la cavalcada de Reis. Enguany tornarà a la normalitat després de la pandèmia, però les obres a diversos carrers de la ciutat obligaran a modificar-ne el recorregut. Degut a les obres de la Rambla del Montcada i del Bisbat, doncs, lògicament, les Majestats dels Reis hauran de fer un gir al final del Parc Balmes, cap al carrer Anselm Clavé i carrer Soledat i Hospital d'en Cloquer i pujar al passeig pel carrer Torres i Bages. Per tant, haurem de fer aquesta volta degut a aquestes obres i per tant això significarà que segurament l'entrada a la plaça Major sigui uns 25 o 30 minuts més tard del que és habitual, entorn de 8:45 del vespre. Finalment, el Nadal amb propòsits 2022 inclourà desenes d'activitats, entre les quals hi ha el retorn de tot el Saló de la Infància a l'edifici del Sucre o la iniciativa de Vic Comerç de sortejar al llarg del mes de desembre 3.000 euros en premis a través de la targeta urbana. I en la mateixa línia que la capital usonenca Manlleu també ha optat per prendre mesures per estalviar energia i aigua en el marc del Bat de Nadal, una edició que arrencarà el pròxim dimarts, dia 6 de desembre. La pista de gel s'ha col·locat en l'extrem de la plaça on hi ha menys hores de sol i apagaran les màquines de gel durant les nits més fredes. A més, per primera vegada, les llums de Nadal s'apagaran a les 10 de la nit. Per altra banda, els dies 3 i 4 de gener tornarà el campament reial que permetrà als infants de Manlleu conèixer de primera mà els Reis Mags abans de la cavalcada. Aquests són alguns dels operaris de l'Ajuntament de Manlleu que estan enllestint els últims preparatius de la icònica pista de gel del Bat de Nadal, que obrirà al públic del 6 de desembre al 8 de gener. Enguany també s'ha desglossat en una pista gran i una pista petita, que a més s'han ampliat per millorar les mesures de seguretat i reduir el risc d'incendis, fent que sigui la pista de gel exterior més gran de Catalunya. Una experiència de patinar com la que hi ha aquí a Manlleu, amb dues pistes, una de 750 metres quadrats i una altra de 250, més pensada pels debutants de 5 anys, no es troba enlloc més. I a més el que intentem prioritzar sempre, i com ha estat els últims anys, és que pugui ser realment una experiència bona, no? Que no sigui com altres llocs, que per exemple són pistes més modestes de tamany i el patinar doncs, acaba sent una mica de desplaçar els peus. No, aquí es patina.
Els costos econòmics, segons Sallarès, preocupen el consistori, que han col·locat la pista de gel en l'extrem de la plaça, on hi ha menys hores d'incidència solar i apagaran les màquines de gel durant les nits més fredes, per tal d'estalviar energia i aigua. A més, les llums de Nadal s'apagaran a les 10 de la nit. Apunten que el cost total del Badà Nadal serà d'uns 200.000 euros aproximadament. De fet, els últims anys hem anat, diguéssim, perfeccionant els mètodes d'estalvi, abans que fins i tot hi hagués el tema aquest del cost energètic. Si us hi fixeu, la pista de gel està col·locada en un extrem de la pista, de la plaça, perdó. Això està fet estratègicament perquè és el lloc on hi ha menys hores d'incidència solar, perquè evidentment la placa de gel d'aquesta manera es consolida més i també ens reverteix en un estalvi energètic. També a les nits més fredes, que esperem que siguin bastantes en guany, parem les màquines de gel. Per què? Perquè el mateix gel es consolida amb la mateixa temperatura. No? Des de promoció econòmica, el que seria Badà Nadal i il·luminació nadalenca, estem parlant d'uns 200.000, algun any potser aquest any una miqueta més, 200.000 euros aproximadament. Dimarts 6 de desembre, a partir de les 7 de la tarda, s'inaugurarà el Badà Nadal i la pista de gel amb la participació de l'Escola de Música. Per altra banda, el 3 i 4 de gener, els Reis tornaran a muntar el seu campament reial a la plaça del Vila, que permetrà als infants conèixer-los de primera mà abans de la cavalcada. Aquest campament té com tres zones. Una és el que són les estances reials, l'altra són els tallers màgics per nens, i en l'última estança, en l'últim escenari, que és l'últim escenari més gran, és on surten els Reis, no? Els Reis de l'Orient, que fan un petit espectacle, escolten els nens i les nenes, els nens els hi poden donar les seves cartes. La cavalcada però no arribarà fins al vespre del 5 de gener. Els Reis faran una rua pel municipi amb cavalls i carruatges amb regals, acompanyats de 140 patges. I a Torelló, on ja fa anys que l'enllumenat nadalenc s'està substituint per tecnologia LED de baix consum, també han optat per minimitzar la despesa energètica reduint l'horari d'encesa dels llums de Nadal. Com Vic, Torelló ha donat el tret de sortida a la campanya de Nadal aquesta mateixa tarda. També s'han obert tots els llums de Nadal que decoren els carrers del municipi, una estampa que s'allargarà fins després de festes i que no va més, sinó que manté el mapa de carrers il·luminats dels altres anys. Mercè Faja, regidora de Promoció Econòmica i Comerç de l'Ajuntament de Torelló, assegurava aquest dilluns que la decisió de reduir l'horari d'encesa dels llums s'ha pres conjuntament amb el teixit comercial del municipi. Engegarem els llums de Nadal el 2 de desembre, fins a ben passat Reis, i hem acordat que els llums escurçaríem la durada d'aquests llums de Nadal, de dir, s'encendran doncs, quan es comença, no, a fer fosc, i es tancaran a les 9 del vespre. Considerem que un cop ha passat tota l'activitat comercial, esperar una estona, però no fer aquesta despesa que teníem, que a vegades els llums de Nadal doncs, es podien quedar encesos bona part del vespre i de la nit, sinó que serem curosos amb que la durada dels llums de Nadal doncs, que sigui més curta. Coincidint amb l'inici de la campanya de Nadal i l'encesa de l'enllumenat a la gran majoria de pobles i ciutats d'Osona a partir d'aquest cap de setmana i durant 9 dies, Espinelves es convertirà un any més en la capital catalana dels abets de Nadal. Demà dissabte al municipi hi arrencarà la 41a edició de la Fira de l'Abet, un dels grans reclams del Pont de la Puríssima. La proposta que del dia 3 a l'11 de desembre espera plegar riuades de visitants recupera la plena normalitat després de 2 anys de formats adaptats a la pandèmia. La fira comptarà amb gairebé un centenar de parades d'abets i productes artesanals, repetint el sostre habitual dels millors anys. Segons l'alcalde d'Espinelves, si el temps acompanya, esperen tornar a registrar els 75.000 visitants de l'any passat. Les riuades, però, creuen que es produiran els últims dies de la fira quan coincideixi amb el mercat medieval de Vic. Pel que fa a la venda d'abets, esperen també superar les dades de l'any passat. La fira va tancar amb entre 3.000 i 3.500 abets venuts. La inauguració, que es farà demà dissabte a les 12 del migdia, comptarà amb la presència de l'exvicepresident del Parlament, Josep Costa, i també es lliurarà l'abet d'or a l'actor i presentador Quim Masferrer.
En plana política, Josep Arimany és el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Vic, un càrrec que compagina amb la presidència de Creacció i també de la Fundació d'Estudis Superiors en Ciències de la Salut de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Amb el grau de Medicina funcionant, Arimany se centra ara en el grau d'Audiologia que la UVic vol començar a impartir el curs vinent. Perquè sigui una realitat, només falta l'acreditació de l'Agència de Qualitat Universitària. Ho explicava aquest dijous al programa Angle Obert del Nou TV, on també va parlar del desdoblament de la línia R3 i del seu futur polític a només 5 mesos de les eleccions municipals. Ara tenim el projecte de la possibilitat de l'any que ve de fer un grau en audiologia. És segur que creu es posarà en marxa al setembre? Estem treballant a tope perquè la Generalitat l'autoritzi. No? El Departament de Salut ja va fer un informe que era necessari aquest grau i falta que l'Agència de Qualitat Universitària ens l'acrediti i puguem començar el mes de setembre. I he de dir que jo estic animat amb el desdoblament del tren. Nosaltres volem que ja es faci el projecte informatiu i el projecte ambiental des de la Garriga fins a Centelles. I quan parles amb els tècnics de Renfe i els d'Adif, et diuen que no és tan complexa. No aspiro a cap càrrec polític, no necessito guanyar-me la vida amb la política i sóc una persona lliure que no estic lligat a cap partit polític. Sóc independent. I l'única hipoteca que tinc és la ciutat de Vic, que tinc un contracte fins a finals de maig. I a finals de maig, escolta, sigui el govern que sigui, si guanya l'Albert Castells o qui sigui, jo em posaré a disposició si volen que col·labori amb la universitat. Manlleu va debatre aquest dijous en una taula rodona que va tenir lloc al Museu del Ter sobre què alimenta la sensació de delinqüència i la conflictivitat al municipi. Una percepció que depèn de molts factors, però que pot incrementar per la sobreinformació que rep a través de les xarxes socials. Els caps dels cossos de seguretat a Manlleu i Osona van demanar responsabilitat social, ja que asseguren la seguretat no pot dependre de Mossos d'Esquadra ni tampoc de la policia local. Què alimenta la sensació de delinqüència i de conflictivitat? Aquesta és la pregunta que dijous es posava damunt la taula en el marc de la taula rodona que va fer l'Ajuntament de Manlleu al Museu del Ter amb l'objectiu d'establir quins són els principals reptes en termes de seguretat al municipi. Un dels motius és la sobreinformació que rep a través de les xarxes socials. Moisès Jimeno, cap de la policia local de Manlleu, afirmava que a vegades es dona més credibilitat a un vídeo d'un perfil fals de Twitter que a les pròpies dades que difon la policia. En aquest sentit, deia que els costa molt lluitar contra aquesta desinformació. Noé Aiguanosa, conflictòloga i assessora de seguretat, afegia que moltes vegades aquests relats estan relacionats amb campanyes intencionades. Ens costa molt treballar aquesta percepció i aquest missatge, aquesta desinformació que hi ha avui en dia corrent envers a la inseguretat. A més, després hi ha qui aprofita aquest missatge, perquè si no té aquest missatge no pot expressar el que vol i aprofita aquest missatge per comunicar, no? S'apunta a aquesta desinformació. No? A vegades les percepcions d'inseguretat són estratègies polítiques organitzades amb interessos electorals, amb una determinada visió del món que s'atien, que agafen les nostres pors i les instrumentalitzen de manera, per mi, no ètica. Per combatre la sensació d'inseguretat, els ponents van demanar una responsabilitat individual. Així mateix, van coincidir en el fet que la seguretat no pot dependre únicament dels cossos policials. Hi ha la necessitat de treballar de forma molt transversal el tema de la seguretat. Deixar-ho només en mans de la policia és arriscar-se que només fem servir mitjans policials. Concebre la seguretat només des d'una mirada policial o de seguretat ciutadana ens fa perdre molta perspectiva i, des de la meva opinió, ens fa tenir molt marge d'error, perquè el disseny de la política pública és molt diferent si tu estàs gestionant la inseguretat objectiva del delicte, si estàs gestionant temes de convivència o si estàs gestionant conseqüències de relats intencionats. Com a millores dels cossos policials, Jimeno va apuntar que la policia s'havia d'adaptar a les noves necessitats i ser més accessible. En aquest sentit, Salamanya va destacar que no podien fallar en el tracte amb la gent. Per la seva banda, l'assessora en seguretat va destacar que calia replantejar el disseny de la política pública per gestionar la percepció d'inseguretat, la seguretat o la convivència.
Aquest dissabte se celebra el Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat Intel·lectual, aquest any posant el focus en la inserció laboral. Només una de cada cinc persones amb discapacitat té feina. En les últimes dècades s'han fet passos per millorar aquests índexs, però l'entrada de persones amb discapacitat a les empreses encara es topa amb moltes barreres. En el seu assoliment hi juga un paper clau la figura de suport, una figura que proporcionen des d'Eina, el Centre de Formació i Inserció Laboral de Sant Tomàs, que a Osona atén a unes 150 persones, 118 de les quals ja estan treballant. Des de Sant Tomàs, però, alerten que encara hi ha molta feina a fer. Tot i que hem augmentat molt les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament que estan contractades, els últims anys encara ens queda molta feina per fer. I, de fet, les últimes estadístiques diuen que una de cada cinc persones que voldria treballar amb discapacitat intel·lectual o del desenvolupament, doncs no ho aconsegueixen. Per atendre aquesta diversitat d'una persona amb discapacitat intel·lectual, no estan sols a l'empresa, sinó que nosaltres estem al seu costat i també el que volem fer veure és que encara que sembli que s'ha de fer un esforç perquè això funcioni, també hi ha un retorn. Concretament a Osona, el Centre de Formació i d'Inserció Laboral Eina de Sant Tomàs ha facilitat unes 23 insercions aquest any 2022. Una de les insercions d'èxit i ja consolidades del programa és la de l'Imma Quiles, a Gràfiques Manlleu. Avui volem conèixer el seu cas. L'Imma és de Sant Hipòlit de Voltregà, té 31 anys, discapacitat intel·lectual i la seva vida laboral, després de passar per un curs d'orientació d'Eina, ha sigut tot un èxit. Des de fa 3 anys treballa a Gràfiques Manlleu i va arribar després de tenir diversos contractes laborals que no li oferien l'estabilitat que ella volia. Va costar moltíssim trobar alguna cosa de jornada completa, ja que no m'asseguraven que al cap de l'any d'un contracte em poguessin renovar. Clar, no era qüestió de perdre una feina fixa per una cosa d'un any. Tenir un sou per poder fer el que jo vulgui i ser independent. Tenir una millor estabilitat laboral li va permetre desplegar el seu projecte de vida. A Gràfiques Manlleu s'encarrega de rebre les etiquetes de productes d'alimentació i posar-les en caixes. Una feina que ara ja domina totalment, però al començament va necessitar el suport d'Eina. Si no sabia alguna feina me l'explicaven, si tenia algun problema m'ajudaven a solucionar aquest problema. L'empresa es va plantejar contractar l'Imma, primer de tot per complir amb la llei LISMI, que obliga les empreses de més de 50 treballadors a cobrir el 2% de la plantilla en persones amb una discapacitat igual o superior al 33%. De seguida, però, van veure que el seu perfil encaixava amb el que buscaven i que l'experiència podia enriquir l'equip. No havíem tingut mai una persona discapacitada entre nosaltres i no sabíem ni com tractar, ni com tenir nosaltres, o com donar suport, o com encaixar dintre de... o com encaixaria o com la rebarien els nostres treballadors. I el veure que en les pràctiques encaixava molt bé i que es tractaven com un mes, vull dir, senzillament, vull dir que ells han de fer les seves tasques, les tasques que se'ls encomanen, i les fan bé, bueno, i són molt agraïts. I la veritat és que el personal nostre també s'hi ha implicat moltíssim. Amb el suport d'Eina van establir quin tipus de feina era el més adequat. Sempre abans de parlar amb els treballadors, doncs molt agafem doncs a la tutora d'Eina. I llavors entre ells, en el cas de l'Imma, doncs, amb la Ivana, amb la Dolors, amb el que sigui d'Eina, i a partir d'aquí doncs mirem de posar solució al tema. Són feines molt manuals, són feines doncs, de fer les caixes, d'etiquetar les caixes, de preparar doncs, tot el material doncs, perquè les operàries, les oficials o oficials, o puguin tenir preparat el material o acabar d'identificar les caixes. La inserció laboral de les persones amb discapacitat continua trobant moltes barreres. Segons dades de DINCAT, només una de cada cinc persones amb aquesta condició estan actives. Des de Sant Tomàs reclamen al govern que doni més suport econòmic a les empreses per facilitar aquestes insercions i que la quota del 2% passi a ser del 4%. La història de l'Imma és tot un èxit per Eina, però asseguren que encara hi ha molta feina a fer. És tot per avui i tornarem dilluns a l'hora de sempre. Gràcies i bon cap de setmana.